I en la revista Avui, després de l'èxit de Superfallera, un altre vídeo que fa furor. Gràcies, Albert. I l'actualitat del dia també passa avui pel ple de les Corts, que avui ha aprovat amb el vot del Grup Popular el dictamen de la Comissió d'Investigació sobre l'accident del metro del passat dia 3 de juliol. El document estableix l'excés de velocitat com a causa de l'accident i que, per tant, este no es podia ni preveure ni evitar. Per contra, socialistes i Esquerra Unida mantenen que era evitable i han exigit responsabilitats polítiques. Marxava lluny de casa, corrent, fugint del que em trencava el cor en molts pedaços. Em cremava els ossos des dels peus, enutjat, traït. Respeto. Y cuando digo con el máximo respeto, estoy diciendo con el máximo respeto, con la máxima coherencia y con la máxima consideración a aquellos ciudadanos que puedan verse afectados por esta necesidad de ayudar y de potenciar la conectividad del puerto.